Benvinguts i benvingudes a aquest tutorial d'ús bàsic d'aules. Anem a parlar de la creació d'una aula virtual per a l'organització d'una tutoria. El primer que hem de fer és en el bloc administració, les meues aules, crear una aula virtual. Et demana que tries el tipus d'aula virtual. Anem a començar en el primer punt on podrem afegir als usuaris més tard. Cal que li posem nom. I entrarem en la pàgina principal del tauler per poder començar a organitzar-la. Jo vaig a ficar un bloc en avisos i notícies on anirem anunciant les activitats que podem anar proposant per a que el nostre alumnat el faci. Entrem a l'aula tutoria i cal activar l'edició. Ens informa que el curs està amagat. Utilitzarem aquest apartat, avisos i notícies. És un fòrum de subscripció obligatòria que per defecte tot l'alumnat que estiga en l'aula virtual rebrà les comunicacions en el seu correu. Cliquem, afegim un tema nou. Podríem afegir també un document, una foto, un arxiu PDF i diríem envia al fòrum. En aquest cas li diem cancel·la. I anem a afegir un recurs que es diu diàleg per a comunicacions individuals en cada família o en cada alumne. D'aquesta manera, solament ells podran veure el missatge a qui va dirigit, amb molta més privacitat. Esperem que el vídeo us hagi estat d'utilitat i recordeu que teniu més informació sobre aules i altres eines de la GBA en la comunitat CBTIC allotjada en Portal Edu.